Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació David Escamilla. De 9 a 10 de la nit a Ràdio 4. Si entreu a aquesta web, sanauja-miranda.com, descobrireu una empresa una empresa important d'aquest país, fundada l'any 1980, eh, 80, despatx d'advocats i economistes multidisciplinar que estan especialitzadíssims en pimes. Per què? Home, doncs perquè són gent pràctica, són gent del segle XXI i en aquest país les pimes són el 99% de la realitat econòmica. Tenim el director de l'àrea fiscal de Sant Eugè Miranda aquí, ens fa il·lusió tenir-lo sempre al, al Club 21, el Xavier López. Xavier, benvingut, bon vespre. Bon vespre, què tal? Escolta, parlem d'un tema que és molt important i, i trenquem tòpics, si et sembla, que és una mica la funció de la ràdio i, i fer pedagogia. Uh, les empreses familiars uh, la planificació fiscal d'una empresa familiar. Però comencem amb què és una empresa familiar, que és una coseta molt petita, és una coseta anecdòtica o no? O hi ha empreses familiars que no ens imaginaríem ni que són empreses familiars. Pel títol, eh, empresa familiar, <coughs> sembla que seria la, la, la botigueta de barri sí. o l'entitat mercantil, que també pot ser botigueta, petita, que uh, té un patrimoni humil, però l'empresa familiar o l'estructura d'empresa familiar de llibre eh, acostuma a ser un conglomerat d'empreses amb un volum de negoci molt important, milions d'euros, uh -huh. que tenen un patrimoni molt important i que normalment hi ha una holding a, la, a dalt de l'estructura sí. que no deixa de ser una empresa que gestiona participacions en empreses que tenen producció, és a dir, comercials, i dintre d'aquestes empreses hi ha una altra que normalment té la rama o la branca immobiliària. Uh -huh. eh, patrimoni immobiliari molt important. Doten d'activitat econòmica tota l'estructura i hi ha uns beneficis fiscals molt, molt i molt importants. Bueno, has fet una radiografia perquè trenqui tòpics allò a tope, el primer minut. Escolta, quins són els trets essencials de l'empresa familiar en, en relació a l'àmbit fiscal, per entendre'ns, eh? Per tu, els, els més importants. Uh, sintèticament, uh, s'ha de tenir una participació

mínima del 20 en mm. cas de que la, el control, diguem-ne, accionarial estigui en seu de la unitat familiar. És a dir, si està una persona sola, ha de ser com a mínim el 5%. Mm -hmm. És a dir, no estem parlant de que hagis de tenir un 99% del grup d'empreses, que és el que acostuma a passar, més habitual, eh? però amb un 5, un 20, un la unitat familiar, suficient. Després, la, la societat o el grup d'empreses ha de tenir activitat econòmica real, no una patrimonial instrumental, instrumental Clar. Perdó, Clar. Eh? instruments que, que estan eh, camuflant a no. És una activitat econòmica real. Eh, S'ha de cobrar per funcions de direcció. Eh? Cada, un membre, com a mínim, de la unitat familiar, per funcions de direcció, i ha de ser la principal font de renta. Aquests són els requisits o aquests més significatius. A sota, i per a minorar el cost fiscal, Xavier, eh, quins requisits eh, ha de complir una empresa familiar? Doncs mira, eh, en primer lloc, eh, estudiar l'estructura d'una manera molt ordenada. L'estructura no... de cada una, de cada empresa. Sí, perquè què passa? Que ens trobem en casos en els quals um, empreses molt, molt importants, s'han sí. trobat en casos d'empreses molt importants a Catalunya que, i a Espanya, que no tenen, uh, tenen el mateix a les, a dintre del seu actiu, tenen elements uh, de patrimonials i elements de l'activitat productiva. Mm -hmm. No fan la disgregació correcta i estan en risc els elements patrimonials dintre de l'activitat productiva. Amb una estructura bona, disgregues el risc mercantil de que pugui anar malament, i a part d'això, efectes de patrimoni, successions, eh, hi ha unes, unes reduccions fiscals molt importants, fins al punt de que eh, milions i milions d'euros de patrimoni poden pagar una quantitat ínfima d'impostos o una quantitat brutal és a dir, estem parlant de, de molts diners. Per I tant, no fa falta la feina, tenir milions d'euros, eh, eh. sinó potser amb un patrimoni de centenars de milers eh, o un milió d'euros, que no és una, una barbaritat, per ser una empresa a valor de real de mercat, s'ha de tenir molt present, perquè l'estalvi fiscal és, és abormador. Per tant, aquest estalvi fiscal suposa tenir una estructura empresarial ben ordenada. És a dir, parlem d'ordre, no, Xavier? No. S'ha d'ordenar bé tot perquè tot vagi eh, bé a nivell fiscal. La, quan, quan comença una empresa i comencen a funcionar bé normalment es generen unes reserves i aquestes reserves o les reinverteixes en una empresa o comences a disgregar el teu patrimoni o mm -hmm. el patrimoni dels socis. En aquell moment és en el, el qual, de forma de proactiva, s'ha de seure amb un professional o amb un grup clar, de professionals clar. i començar a estructurar de cara a futur perquè l'objectiu al final és que eh, hi hagi una optimització fiscal que al final són més rendibilitat de la de del grup d'empreses en general, eh, i tot al final, doncs, en comú hi ha un hi ha un benefici fiscal i econòmic, més rendibilitat i és la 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 roda que va És crear. el cercle sí. virtuós, Exacte. en comptes del cercle viciós, per entendre'ns, eh, que no funciona res, aquest és un cercle virtuós que... i, i d'amplitud de mires i de recorregut no a curt termini, és a dir, això s'ha de estructurar sí, sí. a can futures, de lars plans, pardon, eh? sí, exactament. Molt sí, bé. Sí. Uh, tota la informació, com sempre, a sanaujaguiomiranda.com. Xavier López, director de l'àrea fiscal de Sanauja Miranda. Un plaer, fins de setmana. Un plaer, també. com sempre. Gràcies. Gràcies.